De dreta per Adrià Domènech. Adrià Domènech que intentava guanyar la línia de fons, el llançament que no és bo, recupera la pilota Carles Marzo, que posa la pilota en joc, és Yanin. Vot per Prince Orizu. La pilota ràpida, volia fer una contra ràpida, en aquest cas de Joan Creus. Finalment esgota vot a Rodríguez, combina amb el seu company Joan Manel, dels seus rivals. En aquesta ocasió d'Adrià Rodríguez, segueix amb la pilota Joan Creus, obre banda esquerra per Crac, el llançament. Rodríguez, finalment aquesta pilota que la recupera Yayen i Crac, esmaixada. Rodríguez a banda dreta, amagava amb el llançament, finalment és de dos, el rebot que és per Yayen i Crac, que es fa amb la pilota, combina amb el seu company Quim Salvans. D'aquest amb Galvete, Galvete amb Bellbé, Bellbé que buscava la cistella, jugada ràpida del Prat, és Gerbert Martí per Crac, des de la línia de 3, dintre! Des de la línia de 3, Yayen i Crac per desfer la igualada en el marcador. Aquí veiem, rep la defensa de Joan Creus, finalment combina pel Galvete, intentava... Fa efectiu el 2-1, Ignasi Bellbé, i us la treu per el llançament de 3 d'Adrià Mas, guanya el rebot i es lamenta Juan Couto, guanya el rebot, Crac. Joan Creus per Domènech, aquest amb Yayen i Crac. Des de banda dreta de l'atac del Prat hi va Vinícius Lucio da Silva. El llançament d'Adrià Domènech, el palmeig de Crac, finalment es fa amb el rebot El Manís, Crac de nou amb la pilota, finalment anotant aquestes jugades, desmarca ja Yayen i Crac, per ell va la pilota, 5 segons, 4, el llançament de 2, no entra. Arzo que combina per El Manís, aquest treu a fora per el trip. Finalment és el llançament de Yayen i Crac, que posa més diferència en el marcador i ja estan donant el Club Bàsquet Prat. Quim Salvans amb la penetració deixa per Yayen i Crac, que es juga allà.